Hi ha una flor que en anglès es diu Forget Me Not. En castellà, No me olvides. En italià, Non ti scordare di me. I en català, Mi usotis. Per què esquivem d'aquesta manera tan deliberada la poesia? Ens passa res? Sí, ja sé. És una pregunta retòrica. Una de les moltes coses que vaig fer per intentar capejar la crisi dels 30 va ser posar-me a pintar flors amb aquarel·la. L'aquarel·la seria l'oposat a tallar amb arbre. L'error sembla molt orgànic. És important, de cara a l'ego. Ho feia, sobretot, per no mirar el mòbil. Però les pintava mirant tutorials a TikTok. També em posava per dormir meditacions a velocitat 1,5, perquè considerava que no anaven prou ràpid. La tulipa és originària de l'Himàlaia. Després va passar a l'Orient Mitjà i després ja Holanda en va fer el seu tema. El nom prové del turc tulbant, que vol dir turbant, perquè sembla que en porti un de posat, suposo. Una tulipa groga simbolitza l'amor impossible. M'agraden les tulipes. Són molt delicades, però en un gerro de seguida se'm colltorcen. Totes miren cap avall, com si estessin penedides, o una d'elles hagués perdut una lent de contacte i l'estiguessin ajudant a buscar-la. Si les poses amb aigua molt freda, es redrecen. Suposo que és aigua a temperatura Himàlaia, allò que ens recorda casa, oi? Jo sóc del bàndol de la dutxa bullint. Temperatura s'escola brou caníbal. Jo em faig al vapor. Soc una guiosa de 1,75 m. Jo no em dutxo. Jo m'estofo. Jo a la dutxa vull tornar a les entranyes de la terra. Un florister em va explicar que el que m'enduia no eren margarides grogues, sinó crisantems. Però que com que la gent associa els crisantems amb la mort, allà al rètol hi posava margarides. Botànica 0, màrqueting 1. Suposo que entre la nostra postcultura actual i, per exemple, no sé, els maies, que es passaven tot el dia inframunt amunt, inframunt avall, hi ha d'haver un volum de contacte raonable amb la mort. A P3 van fer una obra de teatre de la llegenda de Sant Jordi i vaig fer de flor. No de rosa, De flor. Crucial paper tenien les flors a la llegenda de Sant Jordi, oi? Jo crec que tots els nens i nenes que teníem un món interior massa ric com per seguir una obra de teatre ens van posar a fer de flors. Una rosa de Sant Jordi segurament et durarà a tot estirar fins al dia del treballador.
La clau perquè et duri molt una rosa és recordar-la tota la vida. Jo en tinc una de l'any 2002 que fa goig de veure. El que fa viure per sempre, al final, doncs, és la memòria i l'amor que la motiva. De les coses que recordo, o que m'he inventat, o que he pensat tantes vegades que he volgut treure-les fora del meu cap, n'he fet una cosa important. Aquest mini podcast que es diu Garlanda. És per celebrar que trec un llibre amb el mateix títol. Espero que us agradi.